es va celebrar la tercera prova del rànquing juvenil de la Federació Catalana de Pitx Empat al Pitx Empat Badalona, zona est, i al Pitx Empat Vallromanes, zona oest, organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat, on hi van participar un total de 168 joves jugadors. Bueno, hi ha dues categories. Hi ha una categoria que li diem iniciació i una categoria que li diem competició. La iniciació és per nens des de 5 fins a 14 anys i aquests juguen 9 forats i des de mida zepa, amb la variació amb les mides zepes d'adult, que poden jugar amb 6 pals i el pat. I després tenim la categoria competició, que aquests ja juguen també des de 10 anys fins a 18, de 10 a 14 poden escollir si juguen a iniciació o competició, i aquests ja juguen 18 forats i amb mides catalanes, o sigui, amb els 6 pals i el pat i de mides normals catalanes, mides llargues. Tots els clubs amb escoles de Pitx Empat participen en la competició, que està dividida en dues zones geogràfiques per a facilitar els desplaçaments. Aquesta competició serveix per a puntuar com a equip i també serveix per a puntuar a nivell individual en el rànquing juvenil. La temporada a nivell d'equips té 6 jornades de joc, 4 en cada una de les divisions geogràfiques i 2 més en una zona comunes. La majoria de les proves es fan a la primavera i a la tardor. A nivell individual, el rànquing de la Federació Catalana de Pitx Empat consta de les 6 proves i del Campionat de Catalunya juvenil. Tots els jugadors poden decidir en quina categoria juguen entre iniciació i competició. El que he fet millor avui, l'aproig. Avui la jornada en general m'ha anat bastant bé, la sortida perfecta i el pat, normalet. A mi la jornada no m'ha anat gaire bé, el tiro m'estava quedant molt curta, però he recuperat amb els apropos i els pats.